Estoy parado y no cobro nada, ¿no? La mujer cobra el paro y la verdad, pues, estamos... Entonces me dijo que me podía coger a lo de la luz y el agua. Per atendre casos com aquest, des dels serveis socials de l'Ajuntament s'ha impulsat el punt d'atenció a la pobresa energètica al barri de la Marina, el quart a la ciutat. Inicialment ja s'havia seleccionat a Sant Martí, Nou Barris i Sant Andreu per considerar que són uns territoris on poden haver-hi unes necessitats més especials, per exemple els índexs d'atur són més elevats, altres conseqüències com per exemple la pobresa energètica i en el cas de la Marina també es va considerar que s'havia de fer un suport per a aquestes característiques que també comparteixen. El servei pretén resoldre dubtes en relació a l'energia, a les factures i a totes les complexitats amb què es troben els usuaris. Lo que es bastante probable es que sí que usted tenga acceso a la ayuda, al bono social, ¿vale? De la luz. I no és una aproximació a saber que hi ha la teva factura, empoderar-te, saber què hi pots fer, quines ajudes hi ha disponibles, com els bons socials, que són els grans desconeguts, saber una miqueta més com funciona i fer una miqueta d'assessorament i seguiment, si el cas a vegades són complicats, hi ha, per exemple, avisos de talls, doncs com fer per evitar-ho. Aquest punt d'atenció està situat a la sala Pepita Casanelles, al passeig de la Zona Franca, i està obert els dilluns, els dimecres i els divendres perquè els usuaris puguin plantejar inquietuds i dubtes. Tindre una miqueta a tots els usuaris més clar aquest tema i que no estiguem pagant una de les factures més altes, amb més cànons, amb més impostos que estem pagant de tota Europa. És una barbaritat, que comparándolo como cuando yo estaba trabajando, es que se dobla y se triplica. Tot i que el punt d'atenció de la Marina s'ha obert fa pocs dies, el servei està en marxa des del 30 de novembre i ja s'hi han atès uns 450 casos.